Què? Voleu saber què faig pel medi ambient? L'única manera és que m'acompanyeu. Com ho veieu? Som-hi! Què tal? Com ha anat? Això bé? Déu-n'hi-do el que hem vist, no? Doncs bé, jo em dic Albert, soc professor de secundària, un dels molts professors de secundària, i ensenyo a observar, perquè observant és quan es coneixen les coses, i si es coneixen, segur que es protegeixen.